Hola, soc Sarai, la teua nova amiga estrella, i estic de celebració. Si hagueres d'enumerar les característiques que ha de reunir un campus Mel de Romer, quines serien? Existís la universitat categoria Fantasia? Vos dono una pista. Està a Gandia i acaba de complir 30 anys. Per molts anys, campus de Gandia! El campus de Gandia forma part de la Universitat Politècnica de València i reunís tot allò que un futur universitari pot desitjar. Bones instal·lacions, una potent oferta acadèmica, suport continu a l'alumne, un entorn privilegiat natural entre la mar i la marjal, un port meravellós en el grau, un centre històric ideal i el més important, platja i festa! Mare meua, si ha plogut! Però fixa't que en tot aquest temps que el campus ha crescut tant, les instal·lacions del grau de Gandia, l'oferta de graus, postgraus i màsters, seguís destacant pel mateix que fa 30 anys. La familiaritat, la cercania, el trato i la dedicació de su gente. Ai, és bonic això, no? És molt bonic i contribuís a mantenir la il·lusió intacta. La il·lusió mueve muntanyes. I més en el nostre campus, on qualsevol nit pot sortir el sol. Jo destacaria, además de la familiaritat, la capacidad de adaptación de la universidad a los nuevos tiempos. Y del seu entorn. La imatge de la Gandia de fa 30 anys és molt diferent des de que el campus de Gandia s'ha internacionalitzat. Hola, companyes i companys. Perdoneu la interrupció, però volia sumar-me a les felicitacions. La meua enhorabona al nostre benvolgut campus de Gandia de la Politécnica de València per estos 30 anys i gràcies a totes les persones que feu créixer dia a dia esta escola tan especial que és un orgull per a la UPB. Moltes gràcies, rector. Solo era eso. Adiós. Adeu. Un moment. Si estem de 30 aniversari, toca celebrar. I els millors representants del campus són els exalumnes. Jo sóc exalumna. Per què no ho celebrem demanant-los que ens conten la seva experiència? És que és una idea boníssima. No vos menegeu. Jo m'encarregue. En el seu primer any de vida, l'oferta la composaven no dos graus, sinó dos enginyeries que era com es deien aquestes coses abans. Enginyeria tècnica forestal i enginyeria de sistemes de telecomunicació, so i imatge. De pequeño, mi sueño era trabajar pegado a la naturaleza. Terminé un ciclo formativo y pensaba matricularme en ingeniería agrícola, un poco resignado. Pero ese año descubrí que en Gandia se montaba forestales, y no lo dudé. Aunque solo éramos dos clases, la nuestra y la de imagen y sonido, el ambiente era inmejorable. Nos conocíamos todos, los profesores eran muy jóvenes, motivados. Actualmente soy técnico de patrimonio arbóreo y trabajo en la gestión del catálogo de árboles monumentales de la Comunidad Valenciana. La enginyeria tècnica forestal va durar 17 anys des de 1993 fins al 2009. I també va arribar al campus de Gandia Ciències Ambientals. Primer com a segon cicle, 1997-1998, i després com a llicenciatura, 2002-2003. En 2012 es crea l'actual grau en Ciències Ambientals. Es crea també l'Institut d'Investigació i Gestió Integrada de Zones Costaneres, on investiguen la majoria dels professors del grau i que s'ha especialitzat en el medi ambient marí. Sent adolescent, vaig veure un documental d'una dona que investigava balenes en l'Antàrtida. I vaig decidir que de gran volia anar en un vaixell i contar balenes. El grau de Ciències Ambientals et prepara per enfrontar-te a una gran diversitat de camps molt diferents i et permet tindre una visió global del que està passant. Després t'especialitzes i, en el meu cas, em va permetre complir el meu somni, que era contar balenes. En l'actualitat treballo com a tècnica en l'Institut Espanyol d'Oceanografia, en el grup d'acústica submarina. És a dir, conté balenes i estudia el seu comportament. Paral·lelament a Forestals, allà pel 93-94, es va engegar l'enginyeria de sistemes de telecomunicacions en imatge i so, una enginyeria molt dura. Les matèries requereixen de molta capacitat d'abstracció, a més del càlcul mental. Encara no sé què faig així. Però escolta, este grau té moltes eixides, una ocupació alta, i la ràtio d'alumnes en Gandia és més baixa que en altres universitats. Yo trabajaba como técnico de telecomunicaciones y quería crecer profesionalmente, pero ya tenía 34 años y una hija. Un profesor y amigo me animó a iniciarme en el grado de ingeniería, pero era muy duro estudiar, trabajar, la conciliación familiar, todo al mismo tiempo. La empatía y ayuda que encontré en Gandia, tanto de todo el personal como de los compañeros, fue trascendental. A partir de ahí, entendí la transformación que iba a implicar mi esfuerzo,
y el apoyo y reconocimiento que estaba recibiendo para conseguir mi objetivo. Hoy dirijo el departamento de seguridad de una empresa multinacional. Tradicionalment s'associen els estudis de turisme amb recepcions d'hotel i agències de viatge. Error total! El grau de turisme és de tot menys reduccionista. Al contrari, és versàtil i atendit a l'especialització. Què vol dir això? Que les opcions d'eixides són moltes. Mireu. Jo, des de xicoteta, tenia interès per viatjar i conèixer cultures diferents. Quan vaig arribar al grau de turisme, vaig descobrir el món de les beques i vaig voler aprofitar-les tot el possible. Vaig fer l'Erasmus a Alemanya, el projecte final al Brasil, una altra beca per a Austràlia, després a Costa Rica i finalment a Anglaterra. I tot gràcies a la universitat. Les oportunitats estan allà, però les has de buscar. Avui treballo a una fundació suïssa i em dedico a fer consultories de turisme sostenible en projectes de cooperació tècnica i desenvolupament local en països d'Amèrica Llatina, Àfrica i Àsia. El grau de comunicació audiovisual té una vessant eminentment pràctica. Els projectes quadrimestrals són col·lectius i afavoreixen la interactivitat entre els alumnes de diferents cursos. Si tens passió per les històries, este és el teu grau. Así es, Sarai. Yo que desde pequeña llevaba en las venas lo de contar historias, me encontré en Gandía con un lugar donde por fin encajaba. Venía de un par de decepciones con los estudios y aquello fue una explosión de creatividad. A mi amigo Don también le pasó algo parecido con la EPSG, ¿no? Hola, Cristina. Así es. Yo siempre he estado enamorado de lo visual. Todo el juego de colores, composiciones creativas, siempre me ha encantado. ¡Qué tiempos, Abdón! Tengo el recuerdo de un concurso de guiones anónimos. El mío salió de los más votados y sentí una satisfacción tan grande que pensé que podría hacer lo que quisiera. Y así es, directora y presentadora de los 40 principales. Mira quién habla de apuntar maneras. El director de arte de referencia en España estudió en la EPSG. Bueno. Vamos a ver, que te has currado pelotazos como La Casa de Papel. ¿Hola? Es muy loco, la verdad. Pero toda esa esencia nace aquí, en el campus de Gandía. ¡Viva la EPSG y feliz 30º aniversario! ¿T'agraden els robots? ¿Els videojocs? ¿El internet de les coses? ¿Què diràs? ¿Quines coses? Doncs les coses, les màquines que es connecten a internet, com ara... una llavadora. El grau de Tecnologies Interactives arriba al campus de Gandia en 2017 i esdevé en un reclam per a tota la xicalla enamorada de la tecnologia. De xicotet, muntava sistemes que es podien moure per ells mateixos, amb el Lego, el Meccano... Recordo que, acabant batxillerat científic, alguns dels meus companys tenien molt clar el que volien fer, però jo no, perquè sempre m'ha agradat tot molt. I quan va acabar el batxiller, vaig descobrir un grau nou. Tinc molt bon record d'aixòs anys, sobretot creant el nostre videojoc. El primer que vam fer. Ara soc enginyer investigador en tecnologies interactives futures en la Universitat de Finlàndia. El vibe de Gandia és molt agradable. Recorda amb molta nostàlgia, sobretot, els dimecres de Varadero. Jo també recordo els dimecres de Varadero. Ai. En fi, aquesta és l'oferta de graus. Però si vols seguir estudiant, pots! El campus de Gandia compta amb dobles graus, màsters, investigació i enguany incorpora el doctorat. Que no te l'acabaràs. I si et jubiles i segueixes amb Monoduni, tens la Universitat Sènior, que és ja el més top de tot. Des de la Sènior som alumnes motivats. I genial. Els jubilats tenen fills i nets. Aleshores passem dos vesprades de la setmana en l'Escola Politècnica Superior de Gandia. Els continguts es classifiquem en cursos de 15-20 hores. I mirem que siguin o bé lligats a la comarca o bé de temes molt concrets, com ara la història de l'art en les dones. Van començar uns pocs, però ara som més de 70 persones. Uau! També fem jornades d'intercampus entre València, Gandia i Alcoi. Mira, ja passen a per mi, se n'anem d'excursió. Adéu, Salvador! Ja heu vist que 30 anys donen per a molt. Imagina tot el que està per arribar en els pròxims 30. Com a exalumna que sóc, el donaré un consell. Si haguera de començar els meus estudis de grau, jo no m'ho pediria. El firmament del campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València t'espera amb els braços oberts.